Molt bon dia a tothom. Molt bon dia, si els sembla, anem començant el Consell Metropolità. En primer lloc s'ha d'aprovar l'acta, si ningú té inconvenient la donaríem per aprovada. I comencem amb el despatx d'ofici, que tenim primer dues preses de possessió, o no, o una, dues. Molt bé, la primera, restar assabentat de Corbera, pel qual la senyora Montserrat Febrero Piera va ser escollida alcaldessa de l'Ajuntament. I punt 2, restar assabentat del decret d'alcaldia de l'Ajuntament de Begues pel que es delega en el senyor Joan Molina per temps indefinit la condició de membre del Consell Metropolità de l'àrea metropolitana. Llavors faríem la presa de possessió. Estan presents les dues? Sí? Què tal? Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller o consellera del Consell Metropolità de l'àrea metropolitana de Barcelona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut de Catalunya? Gràcies i benvinguda. I en l'altre cas, sí? Doncs molt bé, gràcies i benvingut. Molt bé, doncs seguiríem amb els assabentats. Té la paraula. Al punt número 3, restaríem assabentats de la resolució de presidència de l'àrea metropolitana de Barcelona de data 10 de maig de 2018, mitjançant la qual es resol aixecar la suspensió del procediment de licitació de la concessió del servei públic de transport entre Barcelona i l'aeroport del Prat, Aerobús, i en conseqüència reprendre el període de presentació d'ofertes atorgant un termini de 25 dies naturals a comptar a partir de l'endemà de la publicació d'aquesta resolució en el perfil del contractant. També es deia que es donaria compte en el proper Consell Metropolità, que és el que estem fent. I en el punt número 4 també restaríem assabentats de l'acord pres per la Junta de Govern de data 24 d'abril de 2018, mitjançant el qual es ratifica l'adhesió de l'àrea metropolitana de Barcelona a la declaració de Castellar del Vallès per un cicle sostenible dels aliments, del malbaratament a l'aprofitament, aprovada per unanimitat en el marc de la 18a Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. De propostes d'acord. En el punt número 5 nomenaríem el senyor Íñigo García d'Enterria i Adán, membre del Consell d'Administració de l'IMSOL, amb substitució del senyor Jordi Albert Caballero. I anomenaríem també el senyor Marc Suárez i Rovira, membre del Consell d'Administració de l'IMET, també amb substitució del mateix senyor Jordi Albert i Caballero. Posicionament dels grups. Abstenció. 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 Molt bé, doncs amb el posicionament favorable dels grups de govern i l'abstenció de la resta de grups, queda aprovat el punt següent. Al punt 6 nomenaríem el senyor Francesc Povedano Hinojosa, membre del Consell d'Administració de l'IMET, amb substitució del senyor David Martínez García. Abstenció? Sí? Abstenció. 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 Doncs de nou, amb el vot favorable dels grups de govern i l'abstenció de la resta de grups, queda aprovat el punt. Punt número 7, nomenaríem el senyor Antoni Ferrero i Compte, és un nomenament de funcionari en aquest cas, membre dels patronats de la Fundació Carles Pi Sunyer i de la Fundació Olof Palme, amb substitució del senyor Eduard Saurina i Maspoc, perquè ha demanat una excedència i per tant ja no presta serveis a l'àrea metropolitana. Posicionament? Abstenció? Abstenció. Abstenció. A favor. Abstenció. A favor. Molt bé. Doncs amb els vots favorables del grup de govern, de Convergència i Unió i de Torrelles i l'abstenció de la resta de grups s'aprova el punt. Si els sembla, els del punt 8 al 12, si no hi ha inconvenient, els tractaríem tots junts perquè és la modificació, l'autoritzar la modificació dels límits de la distribució plurianual de despesa per les actuacions que s'especifiquen en cada un dels acords. És adequar la distribució anual de despesa al ritme d'execució que es preveu d'aquestes actuacions. Abstenció. Nosaltres votaríem a favor de tots els punts, excepte del punt 12, perquè com sempre que surten xifres o que parlem d'això, el que ens plantegem és
per què estem pagant programari i no estem utilitzant programari lliure. Abstenció. A favor de tots els punts. A favor de tots els punts. A favor. Al punt 13 aprovaríem la modificació del pressupost de l'àrea metropolitana per aquest 2018 en el sentit de finançar amb càrrec al superàvit pressupostari de 2017 les actuacions declarades com a inversions financerament sostenibles per un total d'1.189.026 euros. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Punt 14. Aprovaríem la revisió de preus aplicable a partir d'1 d'abril de 2018 del contracte del servei de neteja de les platges metropolitanes adjudicat a l'empresa Fomento de Construcciones y Contratas, aplicant un increment de l'1,02%, corresponent al 85% de l'IPC de març de 2017 a març de 2018. S'aprovaria una despesa per un import total de 26.984 euros. Abstenció. A favor. Abstenció. Abstenció. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Convergència i Unió, el vot favorable a aquest grup, s'aprova el punt següent. Punt 15. Desestimaríem el recurs de reposició formulat en data 11 de maig d'enguany per l'empresa Serveis Generals de Mobilitat i Transport, Societat Limitada, actual concessionària del Servei Públic de Transport entre Barcelona i l'Aeroport del Prat, pels motius exposats en l'acord, i es denegaria l'adopció de la mesura provisional consistent en la suspensió del procediment de licitació del contracte i del termini de presentació d'ofertes. Posicionament? El nostre vot serà a favor, però jo volia fer una reflexió perquè no entenc massa bé. O sigui, aquesta empresa Serveis Generals de Mobilitat i Transport està participada per TMB, si no estic equivocat. I clar, a mi aquesta dinàmica de que empreses que estan participades per empreses de la mateixa àrea metropolitana es dediquin a fer demandes contra els nostres processos administratius, la veritat és que penso que mereix una reflexió en quines empreses participem. En qualsevol cas, és una reflexió que volia fer. En qualsevol cas, el vot és a favor. Molt bé. Abstenció. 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 A favor. Molt bé, doncs amb l'abstenció de la CUP, de Convergència i Unió, de Plataforma de Barberà i el vot favorable de la resta de grups, queda aprovat el punt següent. Punt 16. Aprovaríem l'expedient de contractació del servei educatiu del programa Compartim un futur per la ciutadania i formació no reglada, aprovant els plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació, amb un pressupost màxim de 437.331 euros, autoritzaríem aquesta despesa més l'IVA corresponent i convocaríem licitació per procediment obert. Posicionament? Abstenció? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i de la CUP i el vot favorable de la resta de grups, queda aprovat el punt següent. Al punt 17 aprovaríem l'expedient de contractació del servei d'expreses externes per al triatge i classificació de materials aprofitables dels residus inorgànics que tracta la planta de triatge de Molins de Rei. S'aprovaria el plec de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació amb un pressupost màxim de licitació de 4.584.300 euros. S'autoritzaria aquesta despesa més l'IVA corresponent i es convocaria licitació per procediment obert. Posicionament? A favor. Bé, nosaltres en aquest punt, en primer lloc, volíem posar en valor el sistema de residus mínim, que creiem que és una meravellosa anomalia dins el sistema general, que els municipis que usen el residu mínim tenen sempre millors resultats que la mitja metropolitana i, a més, utilitzen un contenidor menys. De manera que ens preguntem si la política metropolitana de residus no hauria de tendir a eliminar el contenidor groc, posar el focus en la qualitat de la separació de l'orgànica i replicar aquest model a la resta de municipis.
Creiem també que l'AMB hauria de contemplar un suport més explícit de recursos als municipis que opten per mantenir aquest model basat, insistim, en la idea que els resultats són millors. Però ens sorprèn que el municipi de Molins de Rei no hagi estat consultat a l'hora d'elaborar aquests plecs, ni tampoc que l'Ajuntament de Molins de Rei hagi pogut consultar els plecs abans d'aquesta sessió. De fet, el regidor de Medi Ambient ha estat informat pel nostre grup metropolità i quan s'ha adreçat a l'AMB per consultar l'expedient li han respost que havia de fer una instància i que ja resoldrien. Creiem que, en aquest sentit, l'AMB ha de donar cobertura i suport als municipis i, per tant, no hauria de passar el que ha passat en aquest cas. I després, analitzant el plec pròpiament, creiem que els 70 punts vagin per criteris econòmics i 30 per criteris tècnics no hauria de procedir, perquè això el que acaba provocant és que qui gestioni el servei sigui qui ha fet l'oferta més baixa i, per tant, que ens preocupem més per els criteris econòmics i menys per la qualitat del servei que prestem si realment el que volem és prestar serveis de qualitat. Per tant, nosaltres, com que sí que creiem en aquest sistema de residus, però no compartim com s'ha procedit, ens abstindrem. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP i el vot favorable a la resta de grups queda aprovat el punt següent. Punt 18. Aprovaríem l'expedient de contractació del servei de tractament de la neteja viària de l'àmbit territorial de l'àrea metropolitana de Barcelona, dividit en dos lots, el lot 1, sector Besòs, i el lot 2, sector Llobregat. S'aprovarien els plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació amb un pressupost màxim de licitació de 10.080.000 euros. S'autoritzaria aquesta despesa més l'IVA corresponent i es convocaria licitació per procediment obert. A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP i el vot favorable a la resta de punts queda aprovat el punt següent. Punt 19. Classificaríem les proposicions de les empreses admeses a l'expedient per procedir a la contractació del servei de transferència i transport de residus municipals des de la planta de transferència de Viladecans fins a les plantes de tractament del Sistema Metropolità de Gestió de Residus, requerint a l'empresa Valoriza, Servicios Medioambientales Societat Anònima, com a empresa millor classificada per tal que aporti els imports corresponents a la garantia definitiva i de publicitat de la licitació. Posicionament? Abstenció. Abstenció. A favor. Abstenció. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, Ciutadans, la CUP i Plataforma de Barberà i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt següent. Al punt 20 aprovaríem inicialment la modificació de l'article 3è i del primer paràgraf de l'apartat 1 de l'article 5è de l'Ordenança Metropolitana reguladora del sistema de tarifació social del transport destinat a incrementar el topall per accedir a la targeta rosa metropolitana en la modalitat gratuïta. Posicionament dels grups? Abstenció? A favor. A favor. Abstenció. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i de Convergència i Unió i el vot favorable a la resta de grups queda aprovat el punt. El següent, entenc que s'ha de passar d'urgència. Sí, no? Hi ha un punt del que disposen, entenc que s'ha distribuït de tots els grups. Si pot llegir el punt en tot cas, perquè després de la votació. Hi ha un restar assabentat de la resolució de presidència de l'àrea metropolitana de Barcelona de data 25 de maig de 2018, mitjançant la qual es resol rectificar els plecs de clàusules administratives particulars i el plec de condicions tècniques i econòmiques corresponents a l'expedient de contractació del Servei Públic de Transport de l'Eix Laureà Miró, ampliar i autoritzar la despesa per la quantitat d'1.359.687 euros, en concepte d'aportació econòmica per a la prestació del servei, ampliar el termini de presentació d'ofertes en 20 dies naturals a comptar a partir de l'endemà de la publicació d'aquesta resolució al perfil del contractant, publicar el DOE i el perfil del contractant i donar compte d'aquesta resolució al proper Consell Metropolità que se celebri, que és el que estem en aquest moment.
Molt bé, doncs primer apreciar l'urgència. L'apreciem? Sí? Sí. Doncs apreciada l'urgència, fem el posicionament. Perdó, només assabentat? No hi ha res més. Perfecte, doncs així ja està. Passem a l'àrea de desenvolupament social i econòmic. Gracias, vicepresidenta. Buen día. En el punto número 21... Ah, ¿no? Sí. Sí. El punt número 21 aprovaríem el conveni regulador de la concessió d'una subvenció a favor de la Fundació del Foment de la Societat del Coneixement per desenvolupar d'activitats d'investigació i promoció d'innovació social oberta i inclusiva. Concediríem a la Fundació pel Foment de la Societat del Coneixement una subvenció per un import de 200.000 euros que correspon al 14,55% del pressupost total de les actuacions a subvencionar. Autoritzaríem i disposaríem de la despesa corresponent a la partida corresponent. Facultaríem per la signatura de l'esmentat conveni al gerent i o al vicepresident de l'àrea de desenvolupament social i econòmic. Notificarien a la pròpia fundació, trametrien a totes les institucions que corresponen, traslladaríem a l'Agència de Transparència i publicaríem un anunci de referència sobre l'aprovació al DOC. Molt bé, doncs posicionament? Abstenció. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt següent. El punt número 22 aprovaríem la modificació de les bases del programa metropolità de mesures contra la pobresa energètica per incorporar al municipi de Barcelona els efectes de l'aplicació de la disposició addicional única de l'ordenança fiscal de la TMTR 2018. Notificaríem aquest acord als municipis de l'àrea metropolitana i obriríem un termini d'exposició pública de 30 dies mitjançant anunci al BOP i un anunci de referència al DOC a efectes de les persones interessades puguin formular al·legacions i observacions. En el cas que no es formulin, aquest acord s'entendrà aprovat definitivament. Posicionament? A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs s'aprova per unanimitat. I passem a l'àrea internacional, cooperació. Bon dia, gràcies, presidenta. Al punt 23 aprovem el conveni de col·laboració a subscriure entre l'AMB i la Fundació Institut de Barcelona d'Estudis Internacionals per l'intercanvi d'informació i la transferència de coneixements en l'àmbit de les relacions internacionals. Concedim a la Fundació IBEI un import de 20.000 euros, que suposa un 47,62% del pressupost total. Autoritzem la despesa, traslladem a l'Agència de Transparència la declaració d'obligacions de transparència i publicant l'històric de subvencions de concessió directa rebuda per aquesta fundació els últims anys. Posicionament? En contra. Abstenció. Abstenció. A favor. A favor. Molt bé, doncs amb el vot en contra de Ciutadans i l'abstenció de la CUP, Poble Actiu i de Convergència i Unió i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt. Passem a l'àrea de mobilitat. Bon dia, gràcies. En el punt 24 restem assabentats de les dades de viatgers del primer quadrimestre de 2018 en els serveis de transport col·lectiu, titularitat de l'AMB, i les dades socioeconòmiques de mobilitat de l'any 2017 conforme als informes annexos i aprovem els valors de les xifres de viatgers als efectes d'incloure'ls a les previsions de les aportacions econòmiques de l'exercici 2018. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i de la CUP, Poble Actiu i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt següent. En el punt 25 aprovem la liquidació corresponent a 2017 del cànon del servei públic Aerobús entre Barcelona i l'aeroport del Prat per un import de 14.160.796 euros amb 31 cèntims, sense perjudici de la possible modificació segons l'informe d'auditoria i revisió de dades dels títols venuts. Sol·licitar a l'empresa SGMT el pagament a l'àrea metropolitana de l'import esmentat a satisfer en el termini de 2 mesos d'acord amb el contracte. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i de la CUP, Poble Actiu i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt següent.
Al punt 26 aprovem inicialment la modificació del projecte d'establiment i prestació del servei Bicibox, que va ser aprovat en el Consell Metropolità de 2012. Aprovem també la modificació del reglament de servei d'aquest servei, d'aparcaments segurs, que modifica l'aprovat en el seu dia pel Consell Metropolità. Aprovem també la modificació dels contractes d'accés i utilització entre els usuaris i l'empresa adjudicatària d'aquest servei i sotmetem aquest projecte d'establiment i prestació del servei i el reglament del servei al termini d'informació pública. Posicionament dels grups? Abstenció? A favor. Abstenció, perquè tot i estant d'acord amb el servei no entenem que aquest hagi d'estar externalitzat. De fet, creiem que a la pràctica el que estem fent facilitant que empreses com aquestes instal·lin aquest tipus de pàrquing és una manera de privatitzar l'espai públic i el seu ús. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP Poble Actiu i el vot favorable a la resta de grups, queda aprovat el punt següent. En el punt 27 modifiquem l'article 42, altres condicions de la prestació de servei del Reglament Metropolità del Taxi. D'acord amb aquest nou text, la indumentària dels conductors serà adequada a la prestació del servei i en tot cas estarà sense taques ni males olors, estarà prohibida expressament la prestació del servei amb samarretes de tirant, xandalls, roba esportiva, pantalons i curts i bermudes. No s'accepta cap calçat que pugui suposar un problema per la seguretat vial durant la conducció i en concret no s'accepta l'ús de xancles. Sotmetem a informació pública el present acord. Posicionament? A favor. Bé, nosaltres entenem que aquí es barregen diferents conceptes. Que la seguretat vial, o sigui que per la seguretat vial estigui prohibit utilitzar un cert tipus de calçat i estem d'acord que la qüestió de la higiene, no portar roba tacada ni que faci mala olor, també ho compartim, però ens sorprèn que el leitmotiv d'aquesta modificació sigui, en paraules textuals, la manca d'uniformitat en la vestimenta dels conductors i la creixent utilització de pantalons curts, bermudes, en època estival. Aquí, en qüestions de seguretat o d'higiene, entenem que no hi entren, que les bermudes o els pantalons curts en època estival no té res a veure amb una qüestió d'higiene. Per tant, i que a més no creiem que perjudiqui el servei, per tant, ens abstindrem. A favor. A favor. Abstenció. I Convergència? A favor i abstenció. Torrelles. Doncs amb l'abstenció de la CUP Poble Actiu i amb l'abstenció de Torrelles i el vot favorable a la resta de grups s'aprova el punt següent. En el punt 28 aprovem la compensació econòmica a l'empresa Tuxal pel Servei Públic de Transport Col·lectiu del Barcelonès Nord i altres municipis corresponent a l'any 2017, que ha representat l'import de 40.634.233 euros amb 14 cèntims i autoritzem la despesa de 978.757 euros amb 9 cèntims corresponent a l'import que queda per satisfer. Gràcies. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP Poble Actiu i el vot favorable a la resta de grups, queda aprovat el punt següent. En el punt 29 aprovem la compensació de Tuxal per al servei, en aquest cas pel Servei Públic de Transport Nocturn de Barcelona i altres municipis per l'import de 13.573.884 euros amb 74 cèntims i autoritzem la despesa de 1.147.884 euros amb 74 cèntims corresponent a l'import que queda per satisfer de l'any 2018. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. Abstenció. Abstenció. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, de la CUP Poble Actiu, de Plataforma Barberà i Compromís per Torrelles i el vot favorable a la resta de grups, queda aprovat el punt següent. En el punt 30 és l'aprovació de la compensació econòmica, en aquest cas a l'empresa Autosa, pel Servei Públic de Transport Col·lectiu entre els barris d'Horta i Gràcia de Barcelona, corresponent a l'any 2017, que ha representat la quantitat de 653.649 euros amb 68 cèntims i autoritzem i satisfem l'import de 30.069 euros amb 68 cèntims per l'import que resta per satisfer. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP Poble Actiu i el vot favorable a la resta de grups, queda aprovat el punt següent.
En el punt 31 aprovem la compensació econòmica corresponent a 2017 al Servei Públic de Transport Col·lectiu Urbà de l'Hospitalet de Llobregat, el Prat de Llobregat i altres municipis, que en aquest cas presta l'empresa Rossembús i que ha representat l'import de 8.062.752 euros amb 4 cèntims, el qual s'ha de finançar entre l'Ajuntament del Prat de Llobregat i l'àrea metropolitana de Barcelona per les aportacions que figuren. Autoritzem la despesa de 31.377 euros amb 28 cèntims corresponent a l'import que resta per satisfer i retornem a l'Ajuntament del Prat de Llobregat l'import corresponent satisfet amb accés. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i CUP Poble Actiu i el vot favorable a resta grups queda aprovat el punt següent. Finalment, l'última compensació, el punt 32, és la compensació econòmica a l'empresa Món en concepte d'aportació al servei de transport col·lectiu urbà de viatgers nocturn a Barcelona, l'Hospitalet i altres municipis del Baix Llobregat, corresponent a 2017, per import de 5.133.112 euros amb 82 cèntims i autoritzem i satisfem a l'empresa Món la quantitat de 54.412 euros amb 82 cèntims és corresponent a l'import que queda per satisfer d'aquest any 2017. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP Poble Actiu i el vot favorable a resta grups queda aprovat el punt següent. Si li sembla, Presidenta, juntem del 33 al 35, es tractaria d'aprovar els resultats corresponents a l'aplicació durant l'any 2017 de diversos convenis signats amb ajuntaments metropolitans als efectes d'ampliar els beneficis del sistema de tarifació social a les persones d'edat inferior a 65 anys. En aquest cas, a l'Ajuntament de Tiana per import de 455 euros amb 34 cèntims, en el cas de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí per 4.932 euros amb 45 cèntims i en el cas de l'Ajuntament del Papiol per import de 1.680 euros. Doncs del 33 al 35, posicionament? A favor? A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs s'aproven els tres per unanimitat. Següent. En el punt 36 autoritzem la despesa d'1.925.001 euros amb 35 cèntims en concepte de subvencions als ajuntaments metropolitans per l'execució de projectes de carrils bici corresponents a la convocatòria de 2017, dels quals una part va al pressupost de 2018 i una altra part al pressupost de 2019 i que queda condicionat a l'existència de crèdit adequat i suficient i a l'aprovació definitiva de la modificació pressupostària corresponent. Prenem també coneixement de les 25 sol·licituds presentades per 15 ajuntaments metropolitans en aquesta convocatòria 2017 i atorguem aquestes subvencions als diferents projectes d'acord amb la relació anexa. Finalment, autoritzem i disposem la despesa per cada concepte d'acord amb la relació anterior, condicionada a l'existència de crèdit adequat i suficient i a l'aprovació definitiva de la modificació pressupostària. I facultem a la Junta de Govern per l'adopció dels acords necessaris per la gestió i execució dels imports atorgats en aquesta convocatòria. Finalment, l'últim paràgraf corresponent a autoritzar està duplicat i, per tant, no correspon en aquest ordre del dia. Posicionament? Sí. Abstención del Grupo Popular en esta concesión de subvenciones para ejecución de distintos proyectos de carril bici. Se conceden 16, se descartan 8 y únicamente, señora presidenta, una observación que nos llama la atención. No digo que sea incorrecto porque además estaba previsto en las propias cláusulas de las bases, pero que al final, que en caso de empate se tenga que dilucidar como en los sorteos de la UEFA o de la FIFA, ¿no? Que es decir, que en ese caso ha habido 2 empates en proyectos entre Moncada y San Joan d'Espí y al final pues tengamos que ir, insisto, pues esto que vemos en la televisión de sorteos con bombo y bolas, no sé si calientes o no, y que se haga escoger cuál de los 2 proyectos se asignan a un municipio. En este caso era entre Moncada y San Joan d'Espí, la suerte decidió que fuera Moncada y no San Joan d'Espí, pero yo creo que en los tiempos que corren habría que ir perfilando un poco más las cláusulas para otorgar subvenciones para intentar llegar a esta situación en la que 2 ciudades, 2 municipios se disputan la asignación de una subvención para un proyecto y hay que ir al bombo, bola 1, bola 2 y a ver qué es lo que sale. En los tiempos que corren quizá deberíamos ir perfilando un poco más las cláusulas. No digo que sea incorrecto, pero en cualquier caso, en los tiempos que acontecen esto de las bolas, calientes o no, en los sorteos, pues no deja de sorprender, pero nos abstenemos por otras razones. Molt bé. A favor. A favor. A favor. A favor.
Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i el vot favorable de la resta de grups s'aprova el punt següent. En el punt 37 deixem constància amb una part expositiva que, si els sembla, resumiré. El butlletí oficial de l'Estat número 97 de 21 d'abril acaba de publicar el Real Decret Llei 3/2018 de 20 d'abril pel que es modifica la Llei de 30 de juliol de 87 d'ordenació dels transports terrestres en matèria de condicions per l'exercici d'arrendament de vehicles en conductor i de les autoritzacions que habiliten aquesta activitat. En el pròleg d'aquesta norma estatal apareix la necessitat de garantir un adequat equilibri entre oferta de serveis en aquesta modalitat i la que representen els taxis emparats per les corresponents llicències municipals. La idea és evitar repercussions sobre els usuaris del servei i qüestions d'ordre públic i tenir en compte que es pot fer perillar l'efectivitat de les polítiques locals destinades a racionalitzar la prestació del servei de transport turisme en l'àmbit urbà i metropolità. En el mateix article 91 de la LOT es contempla ja que els taxis i les VTC són una excepció al principi de que les autoritzacions estatals valen per fer serveis a tot el territori nacional. Això ve ratificat en què el pròleg d'aquest decret llei de 2018 parla dels interessos locals, urbans i metropolitans en matèria de lloguer de vehicles en conductor, de manera que està reconeixent de forma clara un àmbit d'interessos locals que ha de ser acompanyat de les corresponents competències. Cal entendre que es refereix a qualsevol reglament dictat per una administració en exercici de les seves competències. En aquest cas, també la llei fa referència a les autoritzacions d'arrendament de vehicles en conductor i la seva habilitació ha de ser interpretada pel cas excepcional dels lloguers de vehicles en conductor en el sentit de que, a més, han de respectar les condicions que en el seu cas es determinin reglamentàriament. En definitiva, tant la llei de 1987 com el decret llei de 2018 reforcen la idea que l'article 182.2 del reglament hauria d'incloure una referència als reglaments referits a aquesta matèria que puguin aprovar altres administracions. En aquest cas, la llei 2010 del Parlament de Catalunya de creació de l'àrea metropolitana atorga a aquesta administració local territorial les competències locals en matèria de transport urbà que comprèn els diversos serveis que transcorren íntegrament a l'àrea metropolitana. Per tot això, es considera oportú que aquest Consell Metropolità proposi i sol·liciti al Ministeri de Foment que aprovi una disposició reglamentària que modifiqui el Real Decret pel qual s'aprova el reglament de la Llei d'Ordenació dels Transports Terrestres. Per tant, aquest apartat restaria redactat de la forma següent. Les autoritzacions de lloguer de vehicles en conductor habilitaran per a la realització de serveis tant urbans com interurbans en tot el territori nacional, sempre que el vehicle hagi estat prèviament contractat de conformitat amb el que disposa l'article anterior i disposi de les demés autoritzacions exigibles segons les normes aplicables. Per tot això, es proposa al Consell Metropolità l'adopció de l'acord d'instar i proposar al Ministeri de Foment la modificació de l'article 182.2 del Real Decret de 28 d'octubre de 1990 pel que s'aprova el reglament de la Llei d'Ordenació dels Transports Terrestres en el sentit que es recull als antecedents d'aquesta resolució. Posicionament. Sí, abstenció del grup popular. Ja fa uns mesos va aprovar-se inicialment aquest reglament i el grup popular va presentar ja el mes de març en el termini d'informació pública les pertinents al·legacions i mentre s'estava pendent, dedueixo d'aquestes i altres al·legacions per part del govern metropolità i al llarg de la pròpia informació pública, doncs el govern de l'Estat, el Consell de Ministres, va aprovar aquest Real Decret Llei precisament per assegurar la proporció 1:30 amb un rang de llei, per tant, blindar aquesta qüestió, aquesta petició del sector del taxi, amb caràcter previ, també precisament amb la sentència del Tribunal Suprem. Ara es planteja aquesta proposta, aquesta reclamació al Ministeri de Foment, que entre altres raons entenem que el que pretén és donar cobertura legal a un acord o a un reglament que pugui prendre la seva aprovació definitiva aquest Consell Metropolità. Nosaltres continuem tenint dubtes a l'abast competencial d'aquesta àrea metropolitana. Aquests dubtes que en cap cas justificaven un vot contrari, perquè el que volem és que es puguin clarificar si ho van demanar en l'aprovació inicial o hem demanat en aquestes al·legacions que hem presentat en la informació pública que encara no han sigut contestades i també serà molt important conèixer si el govern de la Generalitat reconeix aquest abast competencial d'aquesta àrea metropolitana. Per tant, nosaltres reiterem el que van dir l'aprovació inicial i les al·legacions. Seria important plantejar-ho amb l'informe jurídic adient i demanar la complementarietat dels estudis que es van formular i davant d'aquests dubtes que no expressem el rebuig en el fons, el grup popular doncs ens abstindrem. Gràcies. Posicionament?
Des de Ciutadans em sembla que estem tots d'acord en que l'objectiu que hem de tenir tots és modernitzar el sector del taxi i aquesta modernització, evidentment, ha d'anar de la mà de garantir els drets de les famílies que viuen del taxi. A mi em sembla que això ho compartim tots, però no és el que estem votant avui. Avui el que estem votant és un conflicte de competències, ni més ni menys. Està clar que aquí hi ha una reivindicació històrica, que era mantenir aquesta proporció de l'1,30 entre els VTCs i els taxis, però en el moment que està garantit per una norma estatal aquest rati de l'1,30, no entenem massa bé què és el que vol continuar fent a l'àrea metropolitana o no entenem l'estratègia. Ara el que veiem és que simplement s'ha obert un conflicte de competències que pensem que no és necessari i per aquest motiu nosaltres farem abstenció. A favor. Cedeixo la paraula al senyor Raimon Blasi. Sí, moltes gràcies. Molt bon dia. En primer lloc, aprofitar l'avinentesa per felicitar a la presidenta de l'Institut del Taxi, també consellera metropolitana, per la seva recent maternitat. Ja avanço el nostre vot favorable en aquest punt, però sí unes reflexions i una pregunta. D'una banda, s'evidencia una certa important descoordinació del govern amb altres institucions i altres àmbits i a la vegada també de coordinació i de treball conjunt amb la resta de grups metropolitans. També important, doncs, una cosa que va desconcertar, suposo, a molts grups metropolitans i fins i tot a nivell del Congrés espanyol, i és aquest anunci des del minut zero del recolzament a la convalidació del Real Decret Llei que es va produir el 10 de maig per part d'Unidos Podemos. I això sí, presidenta, atès que és un tema que se'l va fer molt seu, excloent d'una forma evident el treball dels grups metropolitans amb representació a l'àrea metropolitana i que creiem en l'excel·lència, en la modernitat del servei del taxi, preguntar-li com afecta una possible no modificació al Real Decret Llei amb el reglament que s'està tramitant aquí a l'àrea metropolitana i, en qualsevol cas, suposar o pressuposar que efectivament l'aprovació definitiva anirà al mes de juny. En qualsevol cas, com deia, estem al costat del sector del taxi i en aquest sentit votarem favorablement. Gràcies. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i Ciutadans i el vot favorable a la resta de grups queda aprovat el punt i passem a l'àrea de Medi Ambient. Gràcies, presidenta. En el punt 38... És que he formulat alguna pregunta i crec que no he estat l'únic grup metropolità o l'únic portaveu. Voldria saber si la presidenta donarà resposta al que he formulat. Bueno, doncs en tot cas... Perdó? Sí? Endavant. No, sí, lo que estem aprovant és defensar la competència de l'àrea metropolitana de Barcelona davant les competències que el Parlament de Catalunya l'any 2010 ens va marcar. És veritat que el Consell de Ministres va modificar aquest tema i nosaltres el que estem dient que la concessió dels permisos s'ha de tenir en compte l'administració que actua en el territori competent, que en aquest cas és l'àrea metropolitana de Barcelona, i incidirà en tant en quant tinguem aquesta competència per garantir de la millor manera i seguretat la defensa del sector del taxi. Molt bé, doncs queda aprovat el punt i passem a l'àrea de Medi Ambient. Sí, gràcies, presidenta. Deia que en el punt número 38 es reconeixen a Aigües de Barcelona, empresa metropolitana de gestió del cicle integral de l'aigua, diferents obligacions per un import total d'1.162.571,76 euros, IVA exclòs, que es corresponen als treballs d'explotació i manteniment de les infraestructures de sanejament en alta a l'àrea metropolitana, impost d'hidrocarburs, gestió d'instal·lacions en plantes depuradores i despesa de tancament definitiu de reutilització de realització de treballs a l'explotació terciària a la planta del Prat de Llobregat i es sol·licita a l'Agència Catalana de l'Aigua l'atribució d'aquestes quantitats. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i la CUP Poble Actiu i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat. Següent. Punt 39. S'aprova l'informe emès per la Direcció de Serveis Ambientals a l'àrea de Medi Ambient a petició de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural de la Generalitat en relació a l'abast de l'estudi ambiental estratègic del Pla Específic de Mobilitat del Vallès i a les alternatives que ha d'incorporar. Posicionament?
favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció de la CUP Poble Actiu i el vot favorable de la resta de grups queda aprovat el punt següent. En el punt 40 s'aproven inicialment les bases per a la concessió de subvencions de recerca en prevenció de residus que s'incorporen com a annex a l'acord, es publiquen aquestes bases reguladores i es sotmet a informació pública, sent la despesa total de 24.000 euros. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Bé, doncs la primera pregunta era en relació a la proposició que es va aprovar el passat febrer de 2018 sobre la parada d'abús a demanda que es va aprovar per unanimitat, on s'instava a estudiar i implementar la parada d'abús a demanda per dones dels serveis d'abusos de l'àrea metropolitana de Barcelona, i ens agradaria saber en quin estat està l'estudi o la implementació d'aquesta mesura, en quines línies concretes s'està aplicant i quan es preveu que es pugui aplicar a la totalitat de totes les línies nocturnes. Sí, breument. Com sabeu, se va anunciar a les línies que s'està aplicant és la N1 i la N9. La N1 és la que fa referència al polígon especialment de la zona franca, que arriba des de Plaça Catalunya fins a Mercabarna, i l'altra és la N9 que va cap a Tiana i cap a Montgat. Amb aquestes línies que es va començar a final de febrer, pràcticament al mes de març, el resultat que hem tingut en la N1 han sol·licitat al servei un total de 150 persones, una mitjana d'una persona com a 1 cada nit, i en la N9 l'han sol·licitat 12 persones, una mitjana de 0,15 persones al dia. Doncs està funcionant en total normalitat i de manera satisfactòria aquesta prova pilot. El que hem vist és que el sistema de baixada a la demanda té més demanda a les zones industrials més que a les zones urbanes, perquè a més les parades són molt més properes. Estem parlant que tenim parada de cada 300-400 metres la majoria de vegades a la dintre de les zones urbanes, cosa que als polígons industrials la distància són una mica més gran, però en qualsevol cas aquest és un resultat, ja dic, és satisfactori. El que estem plantejant és continuant a veure què passa aquests primers mesos, 6 o 7 mesos, i després amb l'objectiu, sobretot, de plantejar-nos, tenint en compte aquest resultat, ampliar una altra fase a les zones més industrials. I després la segona pregunta era en relació a la utilització de solars sense ús, que són propietat de l'AMB, on es parlava de la creació d'horts urbans, que és una proposició que es va aprovar el 31 de gener de l'any passat, on es parlava de redactar de comú acord amb els ajuntaments un programa d'actuació per la posta en valor dels terrenys estudiats en els apartats anteriors, amb l'objectiu de fer-ne cessió en precari per tal de desenvolupar l'agricultura dins de l'AMB en general i que inclogui el desenvolupament de l'horticultura amb finalitats socials i recreatives. I passat pràcticament un any i mig, volíem saber quants terrenys són susceptibles d'aquest ús, si s'ha posat en coneixement de tots els ajuntaments de l'àrea metropolitana l'existència d'aquest acord adoptat en el plenari de l'AMB i quants convenis i amb quins ajuntaments, si és el cas, s'han signat acords, aquest tipus d'acords per dur a terme aquest tipus d'activitat. No, d'acord amb l'informe del Servei de Patrimoni, hi ha, d'acord amb l'inventari de béns i drets de l'àrea metropolitana de Barcelona, hi ha 3 solars sense edificar, amb què la propietat és la titularitat no és del 100%, són els de l'àrea fòrum, i aquests estan en desenvolupament, per tant no són susceptibles d'aquest ús. I a més hi ha terrenys que són propietat de l'àrea metropolitana però que la seva qualificació o la condició urbanística correspon a terrenys adscrits segons el Pla General Metropolità al sistema d'espais lliures, parcs metropolitans,
o parcs forestals que estan inclosos a l'àrea de la Serra de Collserola, el Parc Natural del Garraf o la Serralada Marina. Per tant, no serien aptes per la cessió en precari ni per destinar-los al desenvolupament d'horticultura amb finalitats socials i recreatives. I per part dels ajuntaments metropolitans no hem rebut cap proposta per incorporar sols en aquest possible programa de desenvolupar agricultura o de sistema d'horts urbans o similar. Molt bé, doncs en el que refereix al Consell Plenari han acabat els punts. Si no hi ha cap intervenció respecte al Consell Plenari, que ningú es mogui perquè donaríem per finalitzat aquest Consell Plenari, però iniciaríem la sessió de Junta General Ordinària de Transports de Barcelona. Secretari, si pot llegir l'ordre del dia. Sí. A la Junta General Ordinària de Transports de Barcelona, l'ordre del dia, el punt 1 és aprovar els comptes anuals de la societat corresponents a l'exercici de l'any 2017, balanç, compte de pèrdues següents, estat de canvis en el patrimoni net, estat de fluxos d'efectiu i memòria, així com l'informe de gestió. Si els sembla, llegeixo tots i després... Sí. Aprovar el 2 és aprovar la gestió realitzada el 2017 pels administradors de la societat. El 3 és aprovar que no procedeix l'aplicació de resultats de l'exercici corresponents a la societat, atès que aquests han estat 0, ja que de la totalitat de les subvencions rebudes s'ha comptabilitzat només l'import necessari per equilibrar el compte de pèrdues i guanys, i el punt 4 és aprovar l'acte. Molt bé. Doncs, els sembla fem el posicionament sobre els 4 punts? Sí, gràcies, presidenta. Farem intervenció, a més, que donarem per reproduïda en totes i cadascuna de les empreses públiques en la qual aquest Consell Metropolità s'ha constituït com a Junta General d'Accionistes, expressar el vot contrari, excepte el relatiu a l'aprovació de l'acte, que és evident que expressarem el vot favorable, i en tot cas reservarem la intervenció quan hi hagi el pertinent debat del compte general, perquè és evident que els grups metropolitans, almenys el grup popular, presentarem diverses al·legacions i no reiterarem els debats que d'aquí a uns mesos, unes setmanes, es produirà. Únicament una apreciació més formal, o no tan formal, que és que no deixa de sobtar que fa uns instants, abans d'iniciar-se el Consell Metropolità, s'ha celebrat la Comissió Especial de Comptes, on s'aprovaven, es presentaven els comptes de les empreses públiques, de les quals encara no havíem aprovat per part de la seva Junta General i d'aquest Consell Metropolità. Potser amb el temps s'haurien d'acabar de perfeccionar i primer aprovar els comptes la Junta General de les empreses públiques i després traslladar-les a la Comissió Especial perquè faci la seva aprovació inicial. Però és una observació puntual, formal, no sé si també legal, però en qualsevol cas tindrem per fer una valoració sobre el balanç de gestió i de les pròpies comptes d'aquestes empreses públiques i, per tant, diferim en el temps la nostra intervenció. Molt bé. Vot contrari dels 3 primers punts i, en canvi, vot favorable a l'acte. Perfecte, gràcies. Quan la llegeixi el secretari, clar. Molt bé. Endavant. Gràcies. Nosaltres faríem abstenció als 3 primers punts i vot a favor d'aprovació de l'acte. Gràcies. Nosaltres abstenció a tot. Molt bé. Abstenció als 3 primers punts i sí a l'acte. Gràcies. Abstenció als 3 primers, a favor de l'acte. Molt bé. Abstenció i a favor del quart. Molt bé. Doncs així, els 3 primers punts queden aprovats amb els vots favorables dels grups de govern, el vot contrari del Partit Popular i l'abstenció de la resta de grups, i l'acte queda aprovada amb el vot favorable a tots els grups, tret de l'abstenció de la CUP Poble Actiu. I, per tant, donaríem per finalitzada aquesta Junta Ordinària i passaríem a iniciar la Junta General Extraordinària, en aquest cas de Transports de Barcelona. Secretari? Sí, el punt és nomenar el senyor Marcel Escudé i Pasqual com a membre del Consell d'Administració de Transports de Barcelona en substitució de la senyora Anna Casals Ferrer. I el punt 2 és aprovar l'acte de la sessió. Posicionament? Abstenció i sí. D'acord. Un cop llegida l'acte. Sí, endavant. Abstenció a l'anomenament i a favor de l'acte. Abstenció. Abstenció i a favor de l'acte. Gràcies. Abstenció i a favor. Abstenció i a favor, sí. Molt bé. Doncs s'aprova el primer punt amb el vot favorable dels grups de govern i l'abstenció de la resta de grups i s'aprova l'acte per unanimitat.
Passem ara a la Junta General Ordinària de Ferrocarril Metropolità de Barcelona. Secretari. A l'ordre del dia, a punt 1, és aprovar els comptes anuals de la societat corresponents a l'any 2017. El punt 2 és aprovar la gestió realitzada l'any 2017 pels administradors de la societat. El punt 3 és aprovar que no procedeix l'aplicació dels resultats de l'exercici. El punt 4 és aprovar els comptes anuals del grup TMB, dels quals Ferrocarril Metropolità de Barcelona és la societat que formula els comptes anuals consolidats. I el 5 és aprovar l'acte de la sessió. Doncs fem el posicionament dels punts. Donat per reproduïda la intervenció de transports, vot contrari, excepte l'acte, un cop elegida pel secretari. Molt bé. Gràcies. Abstenció dels punts de l'1 al 4 i a favor del 5, que és l'acte. Molt bé. Abstenció a tot. Abstenció als 4 primers punts i a favor al 5è. Molt bé. Abstenció de l'1 al 4, el 5è a favor. Molt bé. A favor i Molt bé. Doncs s'aproven els primers 4 punts amb els vots favorables dels grups de govern, el vot contrari del Partit Popular, l'abstenció de la resta de grups i s'aprova l'acte amb el vot favorable a tots els grups, tret de l'abstenció de la CUP. Passem ara a constituir-nos com a Junta General Ordinària de la Societat AMB Informació i Serveis. Secretari. Sí, l'ordre del dia d'AMB Informació i Serveis S.A. és aprovar els comptes anuals, l'informe de gestió i aplicar els beneficis obtinguts a l'exercici tancat a 31 de desembre de 2017 per un import de 42.505 euros amb 96 cèntims al compte de reserves voluntàries. El punt 2 és aprovar la gestió realitzada el 2017 pels administradors de la societat i el punt 3 és aprovar l'acte de la sessió. Molt bé. Posicionament? En contra dels dos primers punts, donant per reproduir la primera intervenció que ha fet el grup popular en la Junta General de Transports i vot favorable a l'acte. Abstenció del punt 1 i 2 i a favor del 3. Abstenció a tot. Abstenció dels dos primers punts i favor l'acte. Abstenció i 2, a favor al tercer. Molt bé. Molt bé. Doncs de nou s'aproven els dos primers punts amb el vot favorable dels grups de govern, el vot contrari del Partit Popular i l'abstenció de la resta de grups i s'aprova l'acte amb el vot favorable a tots els grups, tret de l'abstenció de la CUP. I ara sí, donem per finalitzat el plenari d'avui.